La paella de Balaguer tanca amb una valoració molt positiva les activitats de l'art estiu i el petit art estiu. Pel que fa a l'art estiu, ha comptat amb uns 130 participants, tots ells entre 6 i 12 anys, una xifra que ha permès treballar les diferents temàtiques previstes amb comoditat per part dels monitors. L'art estiu s'ha realitzat al pati de la biblioteca, però també ha inclòs sortides puntuals per realitzar activitats, ho explica Albert Bonet, responsable de l'art estiu. Doncs estem molt satisfets de l'art estiu d'enguany perquè hem arribat als 130 o 135 nens, que és una quantitat de nens i nenes que esperàvem després de tots aquests anys difícils de pandèmia i tot això, i llavors bé, tots els nens i nenes, a banda de totes les activitats que han pogut fer a nivell artístic, han pogut fer una descoberta de la ciutat, de tots els seus monuments i de tot el patrimoni que hi ha a la ciutat de Balaguer. Judit Carrera, una de les monitores del Casal, ha explicat que el centre d'interès d'aquest any han estat els monstres. La reina, que és la reina Hermenegilda, que viu a la biblioteca, que és el seu palau, doncs cada setmana, cada dilluns, es troba que hi ha hagut un monstre que ha desaparegut. Hem treballat el monstre del llac Ness, el drac Puff. Als nens els agrada molt. Tot el que sigui misteri els agrada molt. Llavors ja cada dia o de vegades fins i tot arriben i busquen alguna pista, que no cada dia n'hi ha, doncs ells estan atents a veure si aquest dia n'hi ha o no. Pel que fa al petit art estiu, es tracta d'una activitat per a infants de 3 a 5 anys que inclou propostes com tallers diversos amb un centre d'interès, uns pirates que fan un recorregut pel món amb la qual cosa cada setmana s'ha visitat un país. Ima Montoliu, responsable del petit art estiu, ha parlat també de satisfacció per part de famílies i infants, alguns dels quals han repetit diverses setmanes amb una trentena de participants per torn. Bé, la valoració és molt bona. A més, aquest any els nens s'ho han passat força bé perquè el centre d'interès érem uns pirates que viatjaven pel món i cada setmana hem estat viatjant en un país diferent. I llavors hem estat fent, doncs, sigui la cultura d'aquell país, els contes. Sí que és veritat que aquest any hem notat una mica, ha baixat una mica la participació, però el que és amb qualitat i així, els nens s'ho han passat força bé i la veritat és que estem molt contents de molts dels nens que han vingut, han estat les 5 setmanes amb nosaltres. Totes dues modalitats han inclòs també visites per Balaguer i dos dies de piscina a la setmana.